companys, som Marc Oliver d'Arquitectura 160. Avui us vinc a presentar un pis, 4 habitacions, que tinc d'una bona amiga a Pardinyes. Acompanyeu-me. Fixeu-vos, entrada, la distribució a la dreta, un menjador molt gran amb accés al balcó i a l'esquerra la cuina, amb una galeria a la part de darrere on podreu fer rentadora sense problemes. Fixeu-vos, un distribuïdor, 4 habitacions, i teniu el despatx amb aquesta d'aquí. Tenim habitació principal amb quarto de bany. Faig el vídeo ràpid. Aquest immoble té quarto de bany a la zona d'aquí del passillo i tenim dues habitacions més, una individual molt correcta i una altra habitació doble. Molt bé, companys, com ja sabeu, truqueu al 973 10 22